La companyia LP va ser l'encarregada d'obrir el foc en una nova temporada estable de circ a la vela que la companyia veienca Passa Barret té instal·lada als jardins de Casa Fèlix i que fins a l'estiu oferirà un espectacle cada diumenge. Dani Cercos i Manuel Coto van oferir un espectacle motoritzat que durant els últims mesos s'han estat preparant, treballant, produint en bona part a la Circoteca de Passa Barret, un espai de recent creació que ha nascut amb la voluntat de convertir-se en un punt on les companyies de circ es poden arrecerar per buscar la inspiració, crear i produir els seus espectacles. Espais no hi ha, i més Tarragona. Si vols fer qualsevol cosa tens que anar a Barcelona o fora. Ara realment aquests senyors, companyia Passa Barret, estan fent molt per tota la professió i tot. I tenen aquest espai, tenen la circoteca i gràcies a això molta gent està podent fer coses que si no hauria de marxar d'aquí. Estem aquí, si no fos per ells realment no haguéssim pogut produir aquest espectacle perquè no hi ha gaires puestos no hi ha cap puesto com aquest. O sigui que sense ells hagués costat molt més del que està costant. Passa Barret va obrir la circoteca a Valls, ara encara no farà mig any, culminant d'aquesta forma un projecte que neix de la pròpia trajectòria i mentalitat d'aquesta companyia de circ vallenca. Nosaltres, des de la companyia Passa Barret, ja fa molts anys que ens estem dedicant no només a fer els nostres espectacles, sinó també el que és la creació i producció i fins i tot distribució de béns i d'espectacles per a altra gent. Creiem que era un pas natural i que la circoteca és un espai que nosaltres hem volgut crear, però que l'únic que fa és ajustar-se a la realitat que nosaltres ja feia uns anys que estàvem vivint. És a dir, ens faltava precisament el lloc on passen les coses i aquest és el somni una miqueta, no? L'àpex de la piràmide era trobar aquest espai i per això la circoteca apareix d'aquesta manera, d'una manera natural, molt buscada, s'ha de dir, però intentant fer realitat el que ja de per si era. Ningú se'n fa càrrec exactament de totes les coses que hi ha darrere d'un espectacle, i més en espectacles de circ on hi ha una preparació molt potent i molt física, molt sovint. Clar, hi ha moltes coses que no passen. Aquí el que intentem és normalitzar aquesta realitat i fer entendre i donar a conèixer a la gent que sí, hi ha una oficina de circ on no hi ha pallassos, on no hi ha malabaristes jugant tota l'estona ni res, sinó que creiem que fer riure és una feina molt seriosa i intentem també donar aquesta vessant perquè existeix i perquè la gent ha de veure que qualsevol professional ha de ser seriós, sigui en el ram que sigui. A banda de la vessant creativa i de producció d'espectacles, la Circoteca de Passa Barret també ofereix cursos i tallers de circ, com el protagonitzat pel reconegut clown escocès Johnny Melville, aprofitant la seva estada a la capital de l'Alt Camp per presentar el seu últim espectacle. A banda d'aquest taller en què Melville transmetia part de la seva experiència en el món del clown als participants, la Circoteca de Passa Barret ofereix també cursos continuats de circ per a infants, però també per a adults. En aquests moments tenim escola oberta aquí a la Circoteca per primer any, vam començar a l'octubre i estem fins al maig, i tenim tant escola d'adults com escola d'infants. En aquests moments hi ha un grupet de l'escola d'infants. En el cas de l'escola d'infants fem una mica totes les tècniques, multidisciplinar, perquè considerem que s'han de conèixer una mica totes les disciplines abans de poder escollir quines volen especialitzar o així. Per tant, aquest primer any i el següent també ho fem d'aquesta manera, fem un tastet de totes les disciplines i si convé després, si algú es vol especialitzar, doncs ja ho farà quan sigui una miqueta més gran. I en el cas de l'escola d'adults sí que fem tècniques concretes i en aquests moments tenim grups oberts tant d'acrobàcia i equilibris acrobàtics com de trapezi, que són una miqueta les nostres fortaleses, per dir-ho d'alguna manera, no? Amb els nens és molt més plantejat a un nivell lúdic i molt enfocat cap a creació, no? Nosaltres una miqueta volem lluitar perquè aquesta escola no només ensenyi una tècnica, que també creiem en la disciplina, que és molt important, però també en potenciar una mica la creativitat i la improvisació, no? Així com l'autonomia, no? També enfoquem de manera que ells mateixos puguin autònomament millorar la tècnica que aquí aprenen, no? I jugar, en certa manera, no? O sigui, prendre-s'ho com un joc. En el cas dels adults, la disciplina o la tècnica va una miqueta per davant d'això. Moltes de les coses que nosaltres fem en quant a nivell acrobàtic i també pels tipus de professors amb els que nosaltres estem treballant, no era el gran objectiu tenir molta canalla, no? L'acrobàcia, els equilibris necessiten un nivell de psicomotricitat molt alt que a vegades molts nanos no poden assumir.
i és una miqueta per això, no? De que també l'èxit està molt amb els joves i sobretot en els adults, que ja saben una miqueta què volen, que ja potser han provat cosetes o que mira que són més esportistes, que els agrada escalar, que els agraden i que troben que el circ és una sortida. Malgrat tot, la principal aposta de la Circoteca de Passar Barret centra els seus esforços en l'apartat creatiu, tenint en compte que aquesta neix de la necessitat de crear un espai on poder produir i forjar la base d'espectacles que posteriorment podrem trobar en el circuit comercial. La Circoteca és un espai de creació, nosaltres el defensem així, del qual no és una escola, té una escola, però no és una escola. De fet, no va ser el concepte en el que es va crear, sinó era un lloc per fabricar. És una fàbrica d'espectacles, una fàbrica de somnis, una fàbrica perquè tothom la pugui fer servir. I en els seus diferents aspectes també hi ha una escola, està clar.